Aquí, sabries dir-me si el teatre musical en català ho petava fa 100 anys o si les sarsueles eren més populars que les pel·lícules? Saps què? Acompanya'm, que farem un viatge en el temps. Hola, com va? La Barcelona de la segona meitat del segle XIX era totalment classista. La societat es dividia en gent molt rica i d'altra molt pobra. Per això, no sorprèn que els gustos dels barcelonins estiguessin molt condicionats per la classe social. Els més rics, l'alta burgesia, anaven al Gran Teatre del Liceu, on es feien els espectacles més cars i sofisticats de la ciutat. Allà el català hi era residual, ja que el públic preferia les òperes italianes. Quan a la petita i mitjana burgesia anaven a esbargir-se en els teatres situats en el centre, com ara el Romea o el Tívoli, on s'hi representaven sarsueles en castellà i en català. Les sarsueles es consideraven més populars perquè s'hi combinava teatre, ball i cant, duraven menys estona i la gent entenia el que s'hi deia. Pel que fa als obrers, tot això del teatre líric els quedava molt lluny. No tenien prou diners com per pagar les entrades. Per això, per distreure's, els obrers anaven a la taverna. Per allunyar-los del joc i de la beguda, Anselm Clavé va decidir unir els obrers en societats corals i poc després va llogar diversos jardins de Passeig de Gràcia per fer-hi concerts a l'estiu, i aquests concerts van ser tot un èxit, tot i els intents de l'Ajuntament per boicotejar-los. Les classes benestants es miraven amb recel aquestes corals d'obrers, i això que cantaven cançons populars catalanes. Per ells, aquestes corals eren, en les seves paraules, càtedres de la ganduleria. Des del seu punt de vista, els treballadors no havien de perdre el temps en coral, sinó que havien de treballar més. A la dècada dels 90, quan els cors de Clavé ja havien passat de moda, es va construir el Palau de la Música com a sala de concerts i es va fundar la Coral de l'Orfeó Català. El públic potencial, però, ja no eren els obrers, sinó la burgesia que simpatitzava amb el catalanisme. Mentre que els obrers dels cors de Clavé veien l'Orfeó Català com conservador i elitista, els burgesos pensaven que els cantaires dels cors de Clavé no ho feien massa bé. Per això, als cantaires de l'Orfeó Català se'ls ensenyava cant i solfeig. En canvi, per les classes populars, l'espectacle preferit va passar a ser la sarsuela, ara sí. Això va ser possible quan es va edificar l'Avinguda del Paral·lel i s'hi van obrir locals que oferien sarsuela a preus econòmics que els obrers es podien pagar. Però com que les sarsueles del Paral·lel només s'oferien en castellà, els catalanistes se les miraven amb recel perquè les veien com un vehicle de castellanització. Per això, a principi del segle XX, els catalanistes van intentar crear un teatre líric en català que agradés a les classes populars i que estigués impregnat de cultura catalana. Encara que potser també anava dirigit a les classes populars, perquè des de l'arribada del cinema a Barcelona, la burgesia preferia les pel·lícules a les obres líriques. El problema va ser que no van saber connectar amb els gustos de la classe treballadora, i això que oferien espectacles totals, amb música, ball i uns decorats espectaculars. Així tot, però, van haver-hi dues obres que sí que van tenir un cert èxit, que van ser La Santa Espina i La Reina Vella, que precisament van ser una coautoria entre Àngel Guimerà, l'autor del text, i Enric Morera, que s'encarregava de la música, això sí, seguint les indicacions que li feia Guimerà. Al final, però, l'empresari que organitzava aquesta sarsuela en català, en Lluís Graner, va haver de baixar persiana perquè el projecte no era econòmicament rendible. Llavors, el gran empresari teatral del Paral·lel, en Joaquim Montero, va agafar el relleu de Graner i va intentar crear una sarsuela en català que agradés a les classes populars. El primer intent va ser el 1914, en el Teatre Nou, i va consistir en una adaptació de la comèdia La Valdirona d'Àngel Guimerà. I potser ja us imagineu qui va encarregar-se de la música. Efectivament, l'Enric Morera. Mentre que la sarsuela La Valdirona va encantar les classes populars, els erudits musicals van quedar horroritzats. I després els van quedar a gust amb les crítiques. Un va dir que l'obra s'havia presentat i representat d'una manera indigna. I un altre, que si la decoració era un insult a l'estètica, que si els actors no se sabien els papers i, a més, anaven mal vestits. I sospito que en Guimerà tampoc li va entusiasmar massa l'actuació, perquè mireu la cara de circumstàncies que feia.
En el paral·lel, però, estava molt cotitzada la capacitat dels actors per improvisar, ja que es considerava que així feien més gràcia. A més, el públic esperava que els actors diguessin paraules gruixudes i fessin gestos obscens. I, de fet, la Valdirona va tenir tant èxit que el personatge principal de l'obra, que era la típica veïna xerraire i criticaire, va inspirar un couplet còmic. Mireu la brutal interpretació que va fer Pep Cruz del couplet. I no sóc xerraire, no sóc embustera. Jo no parlo gaire, ni sóc xafardera. I a tots cara a cara, jo els dic les veritats. La veritat, però, és que hi havia un cert prejudici classista contra tot el que es feia en el paral·lel, que d'entrada es considerava vulgar i mediocre. Tot i que això no vol dir que els rics no anessin al paral·lel. Mireu, si no, aquesta foto. Tots els que porten barrets de palla són senyors de casa bona. De fet, la proposta de Montero no anava tan desencaminada com deien els entesos. Mostra d'això és que quan la fórmula de Montero es va repetir en un teatre situat al centre de Barcelona, en concret en el Teatre Tívoli, amb un generós pressupost i sense que els actors improvisessin tant, l'obra ho va petar. És així com s'inicia el període daurat de la sarsuela en català, amb Enric Morera al capdavant. És quan s'estrena Don Joan de Serrallonga o l'obra Baixant de la Font del Gat. Tot i que poc després Enric Morera va ser desbancat per Rafael Martínez Valls. La seva obra Cançó d'amor i de guerra és la sarsuela en català de major èxit de tots els temps. I durant 3 anys es va representar 2.400 cops. Si dividim, és a dir, que l'obra, com a mínim, es va representar 2 cops cada dia durant 3 anys. A la dècada dels anys 30, els teatres del paral·lel entren en crisi, perquè el públic que fins aleshores havia omplert les sales de teatre deixa d'anar-hi. El 1930 arriba el cinema sonor a Barcelona i la gent prefereix anar al cinema en comptes del teatre. I caldrà esperar més de 50 anys perquè un musical en català torni a triomfar a Barcelona. Això ho van aconseguir els de Goll de Gol amb l'obra Mar i Cel el 1988. Si heu arribat fins aquí del vídeo, moltes gràcies. Amb aquest vídeo dono per acabada la tongada de vídeos que gravo cada estiu. Però ei, no em canceleu, que tornaré. Mentrestant, us deixo aquí dalt l'enllaç a un vídeo que vaig gravar parlant sobre la sarsuela, la Santa Espina, i també sobre el caràcter buscabregues d'Enric Morera. Vinga, fins aviat!